Vas al Parc Natural de Set Salines a Formentera avui matí. Ja ho veus, el cel estava totalment destapat i bufava el vent de Gregal, que ha arribat als 45 km per hora avui a Formentera. La situació de la mà avui està marcada per la maror amb ones entorn a un metre d'altura. Vent que encara bufa i temperatura que ha pujat fins als 27 graus després d'una matinada amb mínima de 22. I així teníem el port de Maó avui matí, també el cel molt destapat, dins el port la mà era tranquil·la, però així tot, a la bocana del port de Maó, les ones avui matí encara arribaven a més d'un metre. La temperatura de 27 graus, el vent que bufava també del nord-est i ha arribat als 34 km per hora. Bon dia, un inici de setmana que comença amb aquest vent de gregal de component nord que fa que la temperatura en molts sectors de les illes quedi bastant frenada. No és així, per exemple, el ponent de l'illa de Mallorca i també la banda del Migjorn, on la temperatura ja arriba a superar els 33 graus, per exemple, és el cas de Santa Ponça. També tenim, per exemple, ara 31 graus a Cala de Bou a Eivissa. Fem una ullada a les mínimes d'aquesta passada matinada. Molt semblants a les d'ahir, teníem, per exemple, avui a Sant Francesc de Formentera, mínima de 22 graus. Ha estat de 21 graus la mínima de Ciutadella. A Sant Joan de Labritja avui ha estat alta, 20 graus. En Es Mercadal baixava fins als 19, a Sineu en tenien 18, a Campos, 17. Per exemple, cap a la banda de Sant Lluís, a Menorca, el termòmetre indicava 20 graus i a Sant Antoni de Portmany una mínima de 22. Tot això després d'una matinada que està marcada per intervals de núvols a punt de les pitiuses. A primera hora, fins i tot, han caigut 4 gotes. Un dia ahir marcat per aquest vent de gregal que feia baixar bastant les temperatures després d'un dissabte molt calorós. En veiem un parell d'imatges de la posta de sol d'ahir, fixa-vos, des de la zona de la badia de Pollença, el dia que acabava amb el cel pràcticament destapat, també en aquest sector de la serra de Tramuntana Vall de Mossa. En aquest cas, veiem el cel estelat que es podia fotografiar aquest cap de setmana des de Cala Pi. Així és la sortida de sol des de Cala Sant Vicenç a Pollença. En Esportitxol, avui matí, la situació era ben tranquil·la amb el cel destapat, igual que en aquesta fotografia que podem observar del port de Maó. I en aquest cas, veiem el nord de Menorca, Fornells, dins la badia de Fornells, la situació era tranquil·la, també amb el cel poc ennigulat. Això sí, tenim pols en suspensió i, per tant, el cel no queda gaire net. Comprovem ara mateix en directe, anem a Formentera, a la Sabina. De moment la situació està marcada per una temperatura de 26 graus ara mateix, amb aquest cel un poquet blanquinós, no massa cel, podríem dir en aquestes hores. El vent bufa de gregal, 71% d'humitat. També pols en suspensió que arriba ara mateix a punts de Menorca. Veiem la càmera en directe de Maó. Com podem observar, 27 graus, vent de gregal, aquest cel que està pràcticament destapat. I de Maó ara cap a Palma, una situació marcada per el cel també molt clar, 30 graus de temperatura, bufa, el vent de tramuntana no ha entrat l'embat i la humitat està al voltant del 43%. De fet, a Palma, per exemple, avui a Sant Joan, el termòmetre ja ha indicat 32 graus, igual que, per exemple, Llucmajor i un poc més alta fins i tot cap a la banda de Calvià. Les imatges del satèl·lit Meteosat del canal Visible ens mostren com avui matí començàvem amb aquest cel mig ennigulat a la zona d'Eivissa i Formentera, que eren 4 gotes. Aquesta tempesta que se formava entorn a les costes de la península i entorn a l'arxipèlag, i una situació ara mateix però de molta tranquil·litat, de cel pràcticament destapat, però sí que se pot entreveure aquesta pols en suspensió que tenim a tota la banda de la Mediterrània Occidental. De moment, ben poquets canvis per avui cap vespre i també per demà. De fet, avui cap vespre continuarem amb el cel totalment destapat a Eivissa i a Formentera. El vent encara serà de component nord. La situació marítima marcada encara per àrees de maror, amb ones entre 50 i 1 metre d'altura. També a punts de Mallorca, cel destapat, pujada del termòmetre avui, cap a la banda de la badia de Palma, ponent de l'illa de Mallorca, i també al migjorn. En canvi, temperatures que queden bastant frenades cap a l'interior i també al nord de l'illa. Tot amb cel destapat, igual que també a Menorca avui cap vespre, continua la tranquil·litat amb aquest vent que bufa un dia més de component nord del nord-est, i això fa que sobretot al sector nord de cada illa la situació marítima no sigui gaire tranquil·la, amb poquet més de marejol. Pel que fa demà, un dia tranquil,
començaran la jornada a Menorca amb el cel destapat i pràcticament continuaran durant tota la jornada. Una mica blanquinós perquè demà continuaran tenint aire pols en suspensió. Una situació més de temperatures molt semblants, amb aquest 29 graus, per exemple, de màxima de Ciutadella, 28 pel que fa a Mó, el vent continuarà bufant de component nord. La situació marítima marcada per la maró a punts del nord de Menorca, també el canal de Mallorca, i una situació marcada pel cel destapat. En conjunt, temperatures sense canvis, 32 graus la màxima, per exemple, demà a Palma, 31 la màxima d'Inca, 30 a Manacor, i la situació, com dèiem a la mà, marcada per marejol en sectors de maró. També, com dèiem, el canal de Mallorca, entre Mallorca, Eivissa i Formentera, la situació estarà marcada per ones d'entorn a mig metre, un poquet més. El cel estarà totalment destapat demà a Eivissa i Formentera, temperatures també estables, 28 la màxima a la zona de Sant Francesc, o 29 la que esperam per Sant Joan. També les mínimes se comportaran com han fet aquesta passada matinada, entorn a 20 graus en molts sectors de l'arxipèlag. Pel que fa a la situació a la mà, estarà marcada per l'entrada de vent de tramuntana del nord-est. Fins a força 4 bufarà a punts del nord de Menorca, també el ponent de l'illa de Mallorca. A tots aquests sectors parlarem d'àrees de maró a primera hora. Així com vagi avançant la jornada, la situació anirà minvant. Per tant, ja tindrem a darrera hora marejol amb ones de manco de mig metre d'altura. La situació serà de progressiva pujada del termòmetre. Anirà pujant a poc la temperatura. Dimecres tindrem un dia marcat pel cel pràcticament destapat a Mallorca, a Eivissa i a Formentera, qualque nigulat cap a la zona nord de l'arxipèlag. Dijous, a darrera hora, és quan arribaran més nígols, ja quedarà una hora baixa de cel un poc més enterbolit i aquests nígols es traslladaran també el dia de divendres. En conjunt, progressiva pujada de la temperatura, una micona més cada dia. En conjunt, ja a final de setmana tindrem calor de banda veres a tot l'arxipèlag. Però de moment ara encara es manté a raig amb aquests termòmetres que, com a molt ara, indiquen 32-33 graus a punt del migjorn i ponent de Mallorca. Bon dia.